El primer que ens hem de plantejar quan ens proposem fer una experiència educativa gamificada és què volem aconseguir. I aquest què volem aconseguir pot tenir com tres vessants diferents. El primer és evident, són els objectius educatius que vols plantejar-te. I això, que en qualsevol experiència educativa és bàsic, quan has de crear al darrere una estructura, amb una narrativa, has de passar-te hores pensant quines mecàniques utilitzaràs, quines dinàmiques vols provocar dins del grup de nois i noies, home, val la pena que ho tinguem molt clar. Val la pena que dediquem una bona estona a assegurar-nos quin és l'objectiu educatiu últim que volem aconseguir. Però la segona fa referència, la segona pregunta que ens podríem fer, fa referència a què volem aconseguir amb una experiència gamificada. Perquè al final val la pena que sigui la gamificació l'eina que utilitzem? No és la millor eina, és una eina més, és una estratègia més que tenim. És una estratègia que ens funcionarà si ens sentim a gust utilitzant-la. És una estratègia que ens funcionarà si el tema que estem treballant veiem clar que funciona, si a més la durada o que no ens doni massa feina, és a dir, hi ha un munt de petites coses que podem anar-nos preguntant per acabar veient si realment val la pena o no val la pena fer una experiència gamificada. I la tercera pregunta que hem de fer és què volem que els nostres usuaris, els alumnes, els nois i les noies s'emportin a casa. S'emportin a casa, que quan arribin a casa els preguntin què heu fet avui. Al final això fa referència a l'experiència gamificada. Quines aquelles coses que ells destil·laran de tot el que hem viscut amb la vivència educativa que acabem de fer. Com s'han relacionat amb els altres, com han après les coses, com han viscut, què els ha motivat, com s'ho han passat bé. I al final, quan passin molts anys, se'n recordaran que allò ho van aprendre d'aquella manera o que van descobrir aquell hàbit d'aquella manera determinada. Si ens fem aquesta pregunta, si posem el focus també en com volem que sigui aquesta experiència seva, tindrem com tres pilars que acabaran orientant tot el procés que hem de construir posteriorment. Quan parlem d'educació, podem utilitzar metodologies. Al final podem utilitzar moltes metodologies diferents i podem buscar la manera més interessant de que aprenguin alguna cosa. Podem buscar la manera més interessant de que arribin a uns continguts determinats, que agafin un hàbit, que comparteixin certes coses. Però si no som capaços de que això formi part d'aquelles coses que volen guardar d'aquí molts anys, és a dir, això ho vaig viure d'aquesta manera, serà al final el que els hi quedarà. Si no, estarem de nou donant noves eines, noves metodologies, noves maneres de fer, però no estarem produint un gir de truita a l'experiència o la vivència educativa que passa en qualsevol àmbit, que és posem al centre realment a la persona que està aprenent, al centre la gent que està adquirint uns valors o que els està compartint, està construint coses, i quan el posem al centre fem que això sigui alguna cosa que d'aquí molts anys o pugui recordar de la millor manera possible. D'experiències hi ha de molt tipus. Tots recordem l'experiència d'aprendre les taules de multiplicar com una cosa, com un ritu de pas, no? No sé si és una experiència molt gratificant, però un ritu de pas que hi ha un moment que tu et senties gran perquè havies passat a un nivell. Però hi ha una generació que recorda com va aprendre els Pokémons. Les taules de multiplicar eren limitades, els Pokémons eren infinits perquè cada 2x3 sortien noves expansions i se sabien tots els Pokémons fil per randa. Doncs, perquè una memòria, aprendre una cosa de memòria és una cosa que recordes com un ritu de pas, com una cosa que et va costar molt, i l'altra és una cosa meravellosa de la que parles, se t'il·luminen els ulls i tothom comparteix en els sopars. Potser és això el que hem d'aconseguir. Us en recordeu el dia que vam aprendre les taules de multiplicar i tots, hola, que grande. Si fóssim capaços d'aconseguir això, seria meravellós.